Transferència al dissolvent. Anem a explicar com podem transferir en dissolvent la tinta d'una imatge fotocopiada a un suport per a pintar, descrivint els passos necessaris i els aspectes fonamentals per a poder dur a terme aquesta pràctica. Per aconseguir els objectius, seguirem aquests passos. La transferència electrogràfica implica el pas del tòner que forma la imatge des del seu suport inicial, fotocòpia, a un altre distint, receptor. La fotocòpia va ser obtinguda per primera vegada al 1938 per Chester Floyd Carson, un físic, inventor i advocat de patents nascut a Seattle, Washington. La comercialització del procés xerogràfic va ser desenvolupada per l'empresa Xerox Corporation. Mentre que la denominació electrografia és deguda al crític d'art Christian Rigal, al 1980. Altres termes del mateix camp són copiografia, reprografia, copy art i fotocopiadora d'art. Al llarg dels anys, aquest invent ha incidit de forma considerable en les arts visuals, ampliant dilatadament el panorama de solucions i procediments tècnics plàstics amb noves formulacions estètiques. Existeixen diversos tipus de transferència. Els més habituals són transferència amb adhesiu en fred, transferència tèrmica i transferència al dissolvent. La característica que diferencia aquest tipus de transferència en dissolvent és una major subtilesa en el contrast i l'absència de relleus i residus adhesius o de cel·lulosa blanquinosa. En la fotocòpia, el tòner que forma la imatge és un pigment opac aglutinat de silicona o resina sintètica. Per tal d'obtindre un bon registre, en la transferència podem utilitzar benzè, acetona, dissolvent universal, tricloretilè. No recomanem l'ús d'alcohols, gasolina o aiguarràs. Nosaltres utilitzarem dissolvent universal per ser el menys nociu d'entre els practicables. Entre els factors que intervenen per a l'èxit de la transferència tenim la qualitat de la tinta de la fotocòpia, que siga de tòner i amb el contrast. La qualitat del paper fotocopiat, la seva textura i gruix, que no siga massa impermeable. El suport receptor, el seu tipus i estat. La subjecció de la fotocòpia al suport. La qualitat del dissolvent, la forma i eina d'aplicar-lo, així com d'exercir la pressió. Per a fer la transferència al dissolvent necessitarem els següents materials. Fotocòpia amb imatge invertida, reflectida horitzontalment. Dissolvent universal. Una superfície receptora, suport de la pintura, porosa i magra, no grassa ni plàstica. En el nostre cas mostrarem dos exemples distints, la taula de fusta natural i la taula amb una pintura de base a l'encàustica el suficientment magra i seca per tal d'evitar que s'alça amb el dissolvent. Les eines bàsiques per a procedir a la seva elaboració són drap de cotó o brotxa per aplicar el dissolvent, cinta de carrosser, corró per a fer pressió o eina roma per a fregar el foli de la còpia. Opcionalment es pot utilitzar la pressió d'un tòrcul. En aquesta pràctica és imprescindible procurar una bona ventilació, natural o forçada, ja que el dissolvent desprèn vapors orgànics nocius, que es poden concentrar en l'espai. A més, haurem d'evitar el contacte prolongat amb la pell. En funció de les circumstàncies de treball, així com de la sensibilitat personal, l'equip de seguretat consistirà en l'ús de guants aïllants, que reforçarem en el cas necessari amb una crema barrera específica. També, en cas necessari, recomanarem l'ús de mascareta de filtre químic i ulleres de protecció bilateral. La roba de treball més adequada és una bata de laboratori. És recomanable realitzar aquesta pràctica en llocs que complisquen amb els requisits i les normes de seguretat necessaris. A continuació s'indicaran els passos a seguir per a dur a terme una elaboració correcta de la transferència al dissolvent. En primer lloc, prepararem tots els materials i eines. Col·loca la fotocòpia cap per avall sobre el suport, un cop que hagis decidit la funció compositiva de la imatge o motiu electrogràfic.
Posa-li uns trossets de cinta o pinces de subjecció per tal de fixar-la al seu lloc i que no vagi a menejar-se quan freguem sobre el foli. Recorda que si es mou la fotocòpia al transferir la imatge, eixirà borrosa. Humiteja un trosset de la imatge en dissolvent utilitzant un drap o un pinzell. Deixa que evapore l'excés de dissolvent. Després, frega damunt amb algun objecte rom, que no trenqui el paper, com un corró de goma o el mànec d'una brotxa. De tant en tant, alça un poc el paper amb compte, per tal d'observar com va transferint la tinta i on insistir. Ves repetint el procés fins que acabes de transferir tota la imatge. Retira a poc la cinta i revisa que la teua còpia s'hagi passat correctament a la superfície desitjada. Si una part de la imatge no ha passat bé, pots tornar a humitejar amb dissolvent i tornar a fregar la fotocòpia per a corregir eixa part, assegurant que no s'hagi mogut de la seva posició original. Un excés de dissolvent o si se't mou de lloc la fotocòpia pot produir que en alguna part la imatge de la transferència s'emborroni. També podem superposar transferències, deixant assecar la transferència realitzada amb anterioritat i repetint damunt el procés de fixar i fer passar la tinta d'una nova fotocòpia amb l'acció dissolvent més pressió. Per a una millor transferència, procura triar una fotocòpia d'un sol color i que siga nítida, no pixelada ni borrosa. No tries imatges en degradat, ja que no eixen bé. La fotocòpia ha de ser de tòner i preferiblement recent. A més, ha d'estar reflectida horitzontalment, en mode espill, si té textos o si ens interessa mantenir la posició original en la transfer. Has de considerar que la lluminositat de la superfície, el fons, és fonamental per obtindre contrast i precisió de la imatge transferida. Un cop seca, es pot protegir amb vernís o pintar sobre ella, sempre amb compte de no dissoldre-la. Hem après una forma senzilla i ràpida de transferir amb dissolvent la tinta d'una imatge fotocopiada a un suport per a pintar. En aquest procés mai haurem de menyscabar les pautes de seguretat. Amb aquest recurs milloraràs la teua capacitació professional i guanyaràs independència.